Bon dia, Lopederos. Avui mos trobam a les Font de la Glòria. És un dels fonts més antics, per no dir més antic. Ara xerrava en Francisca Camps, que la tenim per aquí darrere. És un dels fonts més antics d'aquí de la ciutat, per no dir el més antic, perquè m'ha comentat que és de l'any 1717. Ara mateix ja hem acabat de fer l'auditoria de protecció de dades i hem entregat tota la documentació, l'he explicat molt bé a Francisca quins són tots els referents dels drets ARCO, dels drets que tenim les persones respecte dels nostres drets digitals i ara aprofit per això, abans d'anar en man, de provar un dels seus superpans. Avui crec que me decantaré pel pan de llavors, que m'ha dit que és molt bo, i segurament també em fa ganes un pa de motlo, perquè al meu fill també li agrada molt fer sàndwiches i de més. Així que res més per avui, espero que estigueu tots molt bons i en sèrio, si veniu per aquí a pescar contic de Palma, vos aconsello que passeu per Font de la Glòria perquè fan unes coses genials. A part tenen un font morú que fan pa cada dia i són una passada. Així que salut a tothom i fins aviat.